nit, benvinguts a Des de Telemolins, la televisió de l'Alt Empordà i de Pont de Molins, el de tot cor, que ens acompanya també, com ho farà cada setmana, la Carme. Carme, bona nit. Hola, bona nit, Víctor. Què tal, com anem? Bé. Per fi posem cara a la veu de la ràdio. I aquest programa doncs, tractarà d'explicar el que passa al món del cor, de les revistes del cor. Aquí tenim doncs, algunes revistes que la Carme ens porta i que ens explicarà més o menys doncs, de què parlarem avui, que em sembla que avui va molt d'Ortega Cano, Cayetanes i etc. Cayetanes és el que ara està de moda, és el que se parla, la Cayetana, la moda de la Cayetana, que es casa el dia 5 d'octubre. O sigui, ja mateix. Si és que es arriba a casar. Ens convidaran a nosaltres no. Li he proposat, però no m'ha confirmat. Depèn com en parlem avui... És que saps què passa, Víctor? Passa una cosa, que aquí a Molins les cartes tiguen una mica en rival. No, potser... I potser arribaran massa tard. Doncs fem un enviament des d'aquí a la cartera del poble, no? Que si rep una carta de la Casa Reial de la Cayetana... Que sobretot, Montse, fes-me l'arribar, perquè ja ets anar-hi. Molt bé. De totes maneres, tinc el iate a punt, eh? Ai, el iate, dic jo, l'avió. El iate, vas amb iate, tu, no? No, amb l'avió. El jet. Amb gent privat. Molt bé, avui parlarem de... Bé, comencem, tenim les portades de les revistes. Si vols repassar primer les portades de totes les revistes que tenim aquí, que han sortit aquesta setmana... Bueno, el que són les portades és la Letícia, que compleix 39 anys. Sí, que està una miqueta retocada, aquesta fotografia. Això diuen. Home, els espectadors la poden apreciar. Jo crec que està bastant retocada, aquesta fotografia. Potser sí. Va, llavors tenim, sí, la Inca... que és en jove, no? De la duquesa d'Elba, que ara l'està criticant, ha sigut la seva íntima amiga i ara l'està criticant. Després també tenim aquí en portada... No, quan hi ha calés pel mig, tot és molt maco, però quan les coses acaben malament... Això sempre passa igual, eh? No és pas la gent... Sí, no és pas la gent de rics. Els pobres també ens passa, eh? Quan no deixes algun bon fill o alguna cosa així... Quan no hi ha herència... Ja els germans es barallen, ja són tot. Bé, després també una altra. Tita Cervera, que també en parlem al llarg. La Tita Cervera, que com sabeu també... L'han deixat en un pandó, l'han deixat com un pandó, eh? L'han deixat... Jo... No. Diuen que sí, però jo em penso que no, eh? Creus que és tal com és? Jo em penso que sí. Si ens anéssim... O sigui, segons tu, la Tita Cervera té por que la nòvia del seu fill... Sigui com ella. Sigui com ella. Ah, jo sempre ho he dit, eh? Per això s'ha oposat a aquesta relació. Però sí, llavors agafem aquesta revista nova que ha sortit ara. Aquesta és nova. Aquesta és nova. Aquesta és la tercera setmana que surt. El triunfo de l'amor. Ja tenen dos fills. I se'ls veu molt feliços, eh? Tu creus que aquesta dona és igual que la Tita Cervera? La Tita Cervera, ella pot dir el que vulgui i pot parlar del que vulgui. Però jo estic segura que ella va anar buscant l'escala més alta. Hasta que ha tingut el que ara té, el que va treure del barón. El barón era, no? Penso que era un barón de Tissen, per això ell és a la Bressa. Molt bé. Doncs comencem... Digues. No, digues. No, comencem pel primer tema, que és Ortega Cano, que aquest senyor, déu-n'hi-do, després de matar algú amb el cotxe, té un judici, ara resulta que surt de l'hospital, està la mar de vell de cop, tot l'engraçada, no? Sí, també sembla... No t'assembla una mica raro? Jo, bé, a mi sempre m'ha semblat que aquesta història és una miqueta bastant rara. Allò per mi sembla una mica raro, perquè no sé... Té l'accident i es passa... Però tu creus ara, perquè abans tu no creies que això... Home, és que és molt dur, de dir, de pensar el que s'ha pensat aquesta persona, perquè era una persona que, més o menys, era un senyor, com ha de ser, no? Però, no, i en vista de tot això, doncs, no sé, ara va declarar i declara aquí... Solo me mojé los labios. I jo... Es va mojar els labios de què? Perquè la mullar-se els llavis amb aigua no porta les mans o menys. Segons ella, encara. Però jo dic una cosa, escolta, si jo vaig a portar la meva filla a la festa, vaig a portar la meva filla a una festa, normal i corrent, jo deixo la meva filla a la festa, i en aquella festa te poden convidar, perquè jo quan faig un cumpleaños d'un fill meu o d'un net, sempre tinc una botella de cava per poder convidar els pares que venen a buscar la mainada, no? Jo me suposo que aquest senyor també duria a beure alguna copeta allà. Però tu ara m'has de dir que s'ha parat a cada bar... Hi ha tres bars que aquest senyor hi ha anat. En cada bar han mullat els llavis. Sí, tu ves el que dius, que han mullat, home. Home, si tu pares a pensar, en cada bar han mullat els llavis, en cada bar, doncs que al final agafes una borratxera com Déu mana, no? No, però escolta, a mi que em digués, bueno, he parat en un bar perquè em vaig a prendre una pastilla, que ell sé quan se diu... S'està medicant. S'està medicant, atribuye su descuido, un posible mal de ojo,
un mareo per els fàrmacs que toma o su arritmia. Sí, però està prenent-se medicaments i a la vegada es mulla els llavis amb cava. Efectivament, una altra cosa que tampoc no quadra, no? Ell diu, bueno, jo m'aparo't en un bar, pues demano't un vas d'aigua perquè m'haig de prendre la pastilla, que me toca ja aquella hora la pastilla, o prenc una Coca-Cola, o prenc una Fanta, perquè sé que m'estic medicant i m'estic fent mal jo. O sigui que no. I a tres bars, un, dos, tres del mateix poble, això no s'entén. I que després el cotxe es posés a 140 o més de 140 per hora? No, i aquests senyors del bar diuen que no, que el senyor Ortega Cano va entrar i no va prendre res. Doncs, o potser portava una ampolla en el cotxe, que va sortir disparada amb un accident, o alguna cosa no, falla, es o algú menteix. Es ves trobat, eh? Si hagués caigut una... Home, jo crec que si s'hagués volgut trobar, s'hagués trobat. Ai, perquè no, si no. Jo provoco un accident d'aquestes característiques, amb les proves que et fan d'alcoholèmia i tot plegat... Efectivament. Aquí diu, negó que hubiera bebido y que condujera más de 80 km por hora. Más de 80 km por hora. Si un policia, la Guàrdia Civil, te fan les proves, te fan tot el que t'han de fer, que els hi han fet, han agafat, ara què passa? Que la Guàrdia Civil és una costera. Que la Guàrdia Civil s'ha inventat això. Però si la Guàrdia Civil té totes aquestes proves, les hauria de presentar, no? No, el jutge ja els ha presentat. El jutge... Sí, però em sembla que no li han fet defecte. No, abans de començar el judici, abans de començar a declarar, el jutge ja va demanar les proves aquestes. Però si no li han fet defecte, perquè ell continua en llibertat. Bueno, ara sembla que es digui ingressat. No, en llibertat no està pas, perquè va tenir l'accident, va estar ingressat, no sé quant de temps, torna a sortir, va a judici, va declarar... Va dir, deixeu-me sortir que vegi l'ambient. Quan va veure l'ambient de Lluís Papa i torneu-me a ficar cap a dintre, torneu-me a endreçar. Vull dir que no... I la gent que l'anima... Que l'apoia, però és molt trist perquè ell a última hora ha quedat bé, pot quedar invàlid, pot quedar com li doni la gana. Que hi ha un efecte que jo vaig veure quan ell puja al cotxe, estava una cadira rodona, la porta fins al cotxe, i quan el van traslladar per agafar-lo i traslladar-lo dintre el cotxe, ell mou les cames. Sí, sí. Per l'efecte de reincorporar-se allà les cames. Si les cames no les mou, allà al cotxe hi va haver un miracle, eh? S'ho haurien de fer mirar. No, potser si els mou, el que passa és que s'ha d'operar. Li han d'operar no sé què. El colon també ha d'haver d'operar. El colon. No sé si el van... Penso que el divendres entrava a operar-lo. No sé exactament, les revistes de la setmana que ve en parlaran d'aquest cas. Molt bé. De moment, ho haurem d'esperar. Clar, tothom ja diu, com pot ser que l'hagin insultat? Perquè l'han insultat, evidentment, a Ortega Cano, com va sortir del jutjat, com va declarar. És que és normal. I hi havia el seu fill, que és un menor d'edat, em sembla, o de 18 anys. No, ha fet els 18 anys ja. I diuen, com s'atreveixen a dir-li aquestes coses a aquest nen? Home, i el fill del pare que ha mort en aquest accident? Que s'ha quedat sense pare. Són uns nanos que s'han quedat sense pare. Sense pare, sí. I tu fixa't que no hi ha cap revista que em parli de los pares. No se'n parla quasi res, ni només per la televisió, els abogats, quan surten, que parlen, i clar, és el que diuen, els abogats ho diuen, és que aquesta persona s'està contradicient ell mateix, perquè aquí he de dir una cosa i d'aquí aquí te'n diu una altra. Vull dir que l'únic que se sap de la família Parra és això, que... I de l'Ortega Cano l'únic que se sap és que són los emojos, los labios en cava. Sí, que nada más emojos, los labios en cava. O el cava que era molt dolent. Uau, ha passat aquí, eh? Aquí se'ns ha perdut un capítol. No, jo el que no entenc és això, que diguin que va estar en tres bars diferents i que els tres amos del bar diguin que no, que aquest senyor no havia... Quan diguis que és un bar i ha vingut aquest senyor i ha passat tota aquesta polèmica, segurament t'hauran vingut els advocats d'aquest senyor, que ja et donen tant, i tu calles i... Sí, bueno, però és que aquests bars tindran una categoria, tindran allò, perquè diran, uita, han donat beure a aquest senyor i ara diuen que no, que aquí ha vingut a beure aigua. Ha pres la pastilla. No ha anat a veure, ha anat a només mullar-se els llavis. A més, ell diu a 80, de manera que va quedar, perquè el que va xocar el cotxe va ser ell contra l'altre, contra el Parra. I el cotxe del Parra va sortir volant. O sigui, no va ser el del Parra que li va fotre amb ell, no va ser ell que va fotre amb el Parra. Hi ha moltes versions i, clar, nosaltres no hi érem allà, noi. No hi érem, per sort. Per sort, perquè si haguéssim estat al mig... Igual que si haguéssim rebut. No, perquè mira quina casualitat, diu que venien cotxes a davant i per darrere i cap dels altres cotxes va rebre. Quina casualitat, bé. Eh? Com que anava tan a poc a poc, potser els cotxes van tenir temps de frenar. Van frenar. El cas és que aquest senyor ha estat ingressat, no? Ara està ingressat per un herpes que no sé quin és. L'herpes de la fama, no? Deu ser. No sé, és un herpes però no he pogut averiguar de... Un herpes judicial.
què podia ser? Pues aquí presenta el judici. Pot ara retrasar la seva operació de colon, però penso que la televisió va dir l'altre dia que... Que l'operaven, que l'estaven operant o que l'anaven operant en aquells moments. Molt bé. La que em sembla que no té operació possible és la duquesa d'Alba, que aquesta dona ja més operacions que s'ha fet ja no es pot tornar a operar. No? Efectivament. La veiem aquí passant. Però és molt iaia, no? És, o sigui, és una iaia perquè se li veu... És una iaia hippie. Moderna, hippie, sí. Diu que és una senyora hippie. Ha sigut sempre molt moderna, molt... Que diu que... No, i és veritat, perquè jo aquest estiu l'he vist moltes vegades per la televisió, els traques aquests que porta. Els bikinis. Han d'acompanyar fins a platja, però bueno. Bueno, no, però aquells vestits que porta, aquell elegant que ho porta, que moltes nenes jovenetes, moltes noies jovenetes els haurien de portar. Ara, jo crec que els nens de casa que tenim a casa i que els hem de posar a dormir, en comptes d'explicar-los que ve el coco, que ve el padre, li hem de dir que ve la duquesa d'Alba. Perquè, escolta, la veu sense maquillar i de nit i potser t'espantes, eh? Bueno, jo la vaig veure com es maquillava ella mateixa a casa, va sortir per la televisió, la graven, quan s'està pentinant, que jo pensava, bueno, aquests cabells com se'ls pot pentinar aquesta dona? Sí, bé, sí, ella amb el seu d'allò comença així, amb aquells morricos que té. Morros, bé. Amb un mirall així, el mirall li aguanta una noia, li aguanta una gelada, perquè no l'aguanta la tia, i maquillant-se, i jo em vaig quedar així, dic, ostres, mira aquesta dona, tu. Però bueno, ja saps que té problemes, sí, es casa ha hagut de fer no? Les declaracions, el repart d'això de l'herència, i clar, són 6 germans, o 7, 1, 2, 3, 4, 5, són 6 germans. I la seva jove, no? Ha sigut molt criticada per aquella dona, no? Ha sigut criticada quan era la seva jove... Era la seva preferida, la, no? Preferida. La seva confident, no? Efectivament. I què ha criticat, què li ha dit? No, que és un... com li diu? Cayetana, a toques una més discreta, és mentirosa, mala i envidiosa. Envidiosa. Tot perquè, esclar, en en Jacobo tindrà alguna finca rústica del menor nivell que els seus germans. Però bueno, llavors la duquesa, clar, s'ha de saber tot. La duquesa es veu que li va ajudar a pagar aquesta casa que tenen a Vilaú, que és a Vilaú, concretament a Vilaú. Aquí al costat. És aquí mateix. Jo en aquesta casa hi he estat, de petita hi he estat, en 14 anys hi he estat. La duquesa? No, no hi era la duquesa encara. No hi havia gaire per arribar. No, encara no l'havien comprat. I que el va ajudar a comprar, pues, a fer la casa i a comprar tots els cavalls i tot el que té. Clar, és veritat, si a tu no t'he donat res, i te dono una finca, i a tu te dono la finca més petita, però si t'he ajudat a pujar a aquesta casa i t'he comprat cavalls i t'he comprat això, i és normal que ara no puguis demanar res. Doncs es veu que, és clar, com que ell ha criticat, que són... Com se diu això que fan els llibres? Aquests famosos, bé, famosos i no famosos, són bastant interessants, eh? Perquè quan la mare està ja allò fent el testament, ja la mare és molt bona i tot, i quan veus que no t'ha deixat res, ja comencen les crítiques, comencen aquí... Sí, perquè és igual que l'altre, com se diu l'altre, el Cayetano, que no volia que es casés la seva mare ni... que no volia que es casi... Bàsicament perquè Alfonso Díaz d'aquest sembla ser que va pels quartos i pel títol nobiliari. No, però escolta, és que és molt... Escolta, si no vols que es casi, pues, us hi poseu tots, no te pots casar, te podeu viure junts, però no es pots casar. Però què fan els fills? Te vols casar, ens fas l'herència abans de morir-te. I saps que bo? Doncs aquesta senyora que ha dit, escolteu, cuita, jo la mar de contenta, m'arrento les mans. Jo us reparteixo el que tinc i jo ara faig amb la meva vida el que me doni la gana. Exacte. T'agradi o no t'agradi? T'agradi o no t'agradi? Als fills no els agrada la decisió que ha pres. Home, és que jo tampoc no... Ara aquest senyor, que era un senyor que treballava no sé de què, era ministre o alguna cosa així? És funcionari. O és funcionari? És que no sé què és funcionari. Treballa com està. Això. Doncs ara li dono a la senyora una paga, ja... Li dono una paga de 2.000 euros al mes. Déu-n'hi-do. Encara no puedo contar.